Faig una reflexió, pregunta, també. Avui al matí, per exemple, estava... Bueno, hem parlat una miqueta de Podemos, hem parlat molt poc i tal, hem parlat més dels comuns, però avui al matí, per exemple, el Boycott, el grup de rock Boycott, allà baix a Montblanc, ha presentat un videoclip sobre la batalla de Jarama, molt, bueno, podríem dir una miqueta, entre una miqueta i molt desconeguda per nosaltres, ja que tenim la batalla de l'Ebre com a referència a la Guerra Civil, i bé, entraven molt amb els valors de la república, i jo em pregunto, dius, ostres, precisament el que estem defensant nosaltres també són molts dels valors que tenia la república espanyola, i què fan les esquerres castellanes, bueno, les esquerres de la resta dels pobles del Reino d'Espanya, què fan? Perquè ens trobem, per exemple, el SAT, que està apretant, ens trobem moltes esquerres castellanes que ens acompanyen, però izquierda castellana ens dona suport. Ens dona suport, però per exemple trobes Podemos que entra dintre aquest núvol que dius, ostres, què feu? Ja s'ho faran. Però sobretot és individualment, eh? El que rebem són moltíssims missatges de persones individuals que no pertanyen o que tenen ganes de desobeir en el seu partit exactament i únic exclusivament per al tema de Catalunya. I rebem en aquest moment molts suports de gent individual. És veritat que ens falta i trobem a faltar els intel·lectuals i la gent amb més republicana i que també va lluitar contra el franquisme i que sempre també pensen com nosaltres i també molts republicans que aixequin la veu. Això ho trobem a faltar. Potser haurem d'anar també a explicar-ho, així com ho hem explicat avui, que molt seriosament, però també amb una mica de distensió, el que volem fer i potser en la proximitat podrem arribar en els cors de moltes altres persones i potser el que reben allà a través dels mitjans de comunicació no és exactament el que nosaltres voldríem comunicar, però potser sí que hauríem de fer-ho. Jo, perdó, jo no ho faria. I també com a persona que vaig anar a presentar l'Estatut a Madrid, al Círculo de Bellas Artes, i pensant que hi hauria molts intel·lectuals i molta gent de l'esquerra revolucionària, de l'esquerra que volia canviar les coses, i l'única persona representativa que va venir va ser Santiago Carrillo al Círculo de Bellas Artes. No hi havia ningú més, ningú més, ni actors, ni actrius, ni cantants, ni escriptors, ni escriptores, ningú. I estàvem parlant de la reforma d'un estatut. Aleshores el Pasqual es va entestar que havíem d'anar a explicar per tot Espanya el que volíem fer. Com que ell ho volia fer, li vam dir fes-ho, però te'n cansaràs aviat. I jo crec que això ja ho vam fer. Que ara hem de basar-nos en nosaltres, en les nostres forces, a explicar-nos a través dels mitjans de comunicació allà on ens deixin sentir fora d'aquí, però jo crec que el moment d'explicar-nos per agafar còmplices, doncs ja ha passat. Potser sí, el que passa... Jo ho veig així, a fora del Catalunya, segurament, i dels països catalans. Segurament, ja ho va fer en Pasqual, que també devia estar cansat, no? Però deixeu-m'ho dir, és que... Ja us he dit, no podem parlar d'Espanya, sinó de l'estat espanyol. I jo insisteixo que hi ha moltes persones d'Espanya que estan d'acord amb nosaltres i que van lluitar contra el franquisme i que continuen volent la seva llibertat. I que, per tant, no sé si ben explicat o com, segur que si els hi passés amb ells, fins i tot en el País Basc, cada vegada ara, bueno, al principi s'han retirat una miqueta, ara sembla que hi tornen, no? Ens han d'entendre, si més no entendre, i respectar el que nosaltres creiem com a societat que hem de fer. Per això deia molt Reino d'Espanya i no Espanya, perquè s'entengui que és l'estat en si, la institució. Però llavors una segona reflexió és dir, ostres, si tant es vol canviar, jo trobo que l'oportunitat aquesta d'aquí que tenim aquí, que volem canviar, que volem posar tots aquests valors republicans i progressistes, ostres, és que és una oportunitat d'or perquè canvi al final també. Aquells allí han de canviar per força. Si nosaltres marxem, jo crec que es veuran forçats a fer un potser més canvi que aquí, tant social, polític i econòmic. Si nosaltres marxem. Si nosaltres marxem. Bé, doncs una altra raó.